nosaltres acceptàvem en aquell moment la possibilitat de fer-nos càrrec de municipalitzar la residència. I des de l'equip de govern se va plantejar la possibilitat de que la gestió de la residència se plantejara en termes d'un organisme autònom semblant al conservatori. Nosaltres sempre hem pensat que l'organisme autònom devia funcionar. Inclús crec recordar que va arribar a constituir-se l'organisme autònom en la legislatura anterior. La llei de bases impedeix la creació de nous organismes autònoms, entonces ens trobem en un carreró suïcida. Des d'aquest punt de vista no entenc per què l'organisme autònom no s'ha dotat com calia des del primer moment. I en aquest sentit, nosaltres, de tots els plantejaments que estan fent-se, en el seu moment de que finalment els ingressos de l'Estat podrien dir-se vores afectats a causa d'unes gestions que no s'han fet per part de qui tocava, doncs a l'hora de la veritat cada un té que assumir les seves responsabilitats. Però entre els papers que m'han passat els companys figurava que en l'escrit que havia des de Madrid es plantejava la possibilitat de o liquidar-lo o reactivar-lo. Evidentment, des del nostre punt de vista polític i sent coherents en tot el que hem fet al llarg d'estos anys, no crec que ningú sigui capaç d'acusar-nos de res que hagi perjudicat a la residència, i nosaltres hem de mantenir el nostre posicionament. El nostre posicionament és que si això funciona a través d'un organisme autònom, igual que el conservatori, i si el conservatori funciona bé, el que no té que funcionar bé. Tots sabem que la situació actual, en temps més o menys llarg curt, s'acabarà. I arribarem a un punt que tindrem un problema seriós en la residència a l'hora de gestionar-la. Ara és quedar-se sobre la taula el punt que no hem sigut nosaltres els que hem trencat el Consell de la Residència.